En Ricard Parés és director de PORCAT, que és la patronal del porcí de Catalunya, i a més també és president del Col·legi de Veterinaris de Barcelona. Molt bon dia, com estàs, Ricard? Molt bé, molt bon dia. Molt bé, molt bé. En aquestes entrevistes que fem des de CEDE, amb membres de la Junta o membres col·laboradors, sempre volem copsar en aquests dies com està la situació del sector de cadascú. En aquest cas, vosaltres com a sector del porcí i, per tant, un sector alimentari, potser l'impacte ha estat menor. Explica'ns-ho. Bé, amb aquesta situació d'estat d'alarma, el que és evident és que una cosa inevitable és que tots hem de menjar, no? I, per tant, si hem de menjar, tot el que arriba a les botigues s'ha de produir en algun lloc i en el cas de la carn, que és el que ens dediquem en el sector porcí, com que hi ha la demanda, hi ha la producció. Això seria una cosa. Però jo també voldria destacar que l'activitat a les granges, en situacions de normalitat, ja s'aplica uns protocols molt estrictes del que nosaltres diem bioseguretat. Per tant, tot i que s'han pres algunes mesures addicionals, la major part de les mesures que han de prendre, la veritat és que hi ha mesures conegudes i, per tant, ha sigut, diguem-ne, relativament fàcil, tret d'algunes coses puntuals que podem comentar, però ha sigut, en general, relativament fàcil adaptar-se a la situació. Hi ha alguns productors, això sí, alimentaris, i ho hem vist aquests dies als mitjans, que potser per les dificultats de logística sí que tenen problemes a l'hora de col·locar el producte. En el cas del porc ho teniu tot molt ben estructurat ja logísticament i no ha passat res en cap productor que hagi hagut de parar la producció, etc. Sí, en general ha anat força bé. Aquí hem de diferenciar el que és la feina del dia a dia, a granges i escorxadors, i després la situació al mercat de la sortida del producte. En quant a aquest segon punt, hi ha bàsicament dos aspectes. Un és que pràcticament un 50% del que es produeix de carn s'exporta. I aquesta exportació és tant a països fora de la Unió Europea, principalment al sud-est asiàtic, com dins de la Unió Europea. Llavors, en el sud-est asiàtic, bàsicament Xina, la demanda existeix, la situació de la malaltia, com que ja van en una fase més avançada, s'està normalitzant, per tant, podem exportar bé. Com que això s'exporta via port i el port, bàsicament el de Barcelona, funciona, doncs en aquest sentit estem relativament tranquils. El que són exportacions a la resta d'Europa es fan per carretera, normalment es fan bé. El que passa és que hem de veure, perquè això no és immediat, com afecta la redistribució de la demanda. És a dir, una cosa és el consum intern a les cases, que es manté, l'altra és el consum que seria amb el canal Horeca, que es diu, amb restauracions, amb restaurants, etc. I aquí sí que estem una miqueta a l'expectativa de veure què pot passar. Però en línies generals, bé. I el que és l'activitat a les granges i escorxadors, doncs bé, com deia al principi, a granges el treball del dia a dia s'ha pogut adaptar força bé, sobretot pel fet que hi ha, en situació normal, ja hi ha poc contacte entre treballadors i hi ha unes mesures d'higiene. En el cas d'escorxadors hi ha hagut alguns problemes, primer de vestiment d'EPIs, i segon, que en aquests casos sí que hi ha més contacte entre treballadors. Llavors, com que la cadena alimentària, en el cas de la carn, és molt estricta, és difícil mantenir aquestes distàncies. I, per altra banda, l'accés dels treballadors en els escorxadors, aquí sí que hem tingut algun problema perquè normalment venien amb cotxes agrupats o amb furgonetes i en aquests casos, clar, se'ls ha limitat a 2 persones, una davant i una darrere, i això ha fet que algun escorxador sí que alguna lleugera disminució de l'activitat l'ha tingut, però en línies generals la producció ara per ara es va mantenir. Hi ha alguns problemes, alguns reptes, diguem-ho així, del sector que aquests últims anys esteu treballant. Per una banda, el tema dels antibiòtics als animals, el tema del transport, òbviament, el transport animal, el tema dels purins. Tota aquesta crisi, aquests problemes els fa que s'accelerin i es pugui buscar una solució més ràpida perquè serà prioritat o, al contrari, no serà prioritari ara mateix i, per tant, queden com endèmics de nou.
Quina és la previsió que en fas? Bé, hi ha alguna sèrie de temes sobre els que hem anat parlant, per exemple, els temes mediambientals, que aquests senzillament hem de mantenir el curs que teníem. En el tema de la gestió de purins fa molts anys que s'hi treballa, el que passa és que tenim un nou decret des del juliol de l'any passat, llavors ara això s'ha d'aplicar. Aquí sí que no hem de perdre senzillament el ritme de treball del que ja estàvem fent. Un altre tema que menciona és molt important, no? El tema de la reducció d'antibiòtics, i continuem treballant. Jo crec que aquests temes no han de parar i continuarem treballant-hi. El tema que ens preocupa una miqueta més, que és el gran repte del sector a les granges, és el control sanitari. I voldria mencionar aquí específicament una malaltia que n'hem parlat de fa temps que no ens ha arribat, però hem de fer tot el possible perquè no ens arribi, que és la pesta porcina africana. I en aquest cas sí que, com que hi ha una sèrie de mesures que d'alguna forma podrien estar influenciades per tot el confinament, aquí sí que hem demanat a l'administració que no s'abaixi la guàrdia. I bàsicament fem referència a dues coses. Primera, totes les analítiques que es fan a animals que venen d'importació d'altres països. Això implica que un veterinari s'ha de desplaçar a les granges, prendre mostres i enviar-les al laboratori. Això ens interessa que es mantingui. I després, un tema complicat, que és el tema de la caça. Per què? Doncs perquè sabem que el senglar abunda molt, de fet a tota Europa. Llavors, la caça actualment no està considerada activitat essencial. El senglar és un possible vector de transmissió de malalties cap a les granges i nosaltres el que hem demanat és que, en la mesura del que es pugui, no es limiti la caça perquè, si no, no només no es controla la població de senglar, sinó que, a més, com és sabut, la fauna salvatge en general s'està expanent inclús dins de les ciutats entra. Llavors, aquesta pèrdua de por de la fauna salvatge fa que hi pugui haver un boom de població que a nivell sanitari seria perjudicial. Per acabar, també és president del Col·legi de Veterinaris de Barcelona. Els veterinaris també són un dels sectors que ha pogut treballar aquestes setmanes de confinament, òbviament perquè els animals segueixen tenint malalties o se'ls ha de poder guarir, però potser sí que tindràs dades de que potser ha baixat molt el sector, no? Potser la gent també s'ho mira més, no? Abans de portar un animal, si el troba una mica malalt, a un veterinari. O com ha estat la situació aquests darrers dies i setmanes del veterinari a Catalunya? Sí, efectivament, a nivell de clíniques veterinàries han disminuït molt la seva activitat. Jo crec que per les estimacions que tenim, la majoria de gent com a mínim ha reduït el 50% i en alguns casos, depenent de la tipologia de clínica, estan treballant només a un 30 o un 20%. Per tant, el tema de les clíniques que normalment, per petites que siguin, tenen algun treballador contractat, sigui un altre veterinari, sigui un administratiu, doncs s'han hagut de fer ERTOs i la situació ha sigut realment complicada. Sí que ens agradaria, com a col·lectiu veterinari, que es tingués en compte que és una activitat sanitària i encara que estiguem parlant d'una malaltia humana, doncs el col·lectiu veterinari és coneixedor de les pràctiques d'higiene. S'ha parlat últimament de si gats i gossos podien estar implicats en la malaltia, que s'ha vist que de moment no són cap risc, però sí que ens agradaria que hi hagués una miqueta més de consideració des de l'administració al rol que poden tenir els veterinaris. Moltes gràcies, Ricard Parés, membre de FEDE i, com dèiem, president del Col·legi de Veterinaris i director de PORCAT, de l'Agència Personal Porcina, amb la qual avui hem parlat per conèixer l'abast del sector. Segur que us en sortireu bé. Per tant, molta sort i fins aviat. Gràcies, Ricard. Moltes gràcies.